És fàcil encasellar les persones. Hola a tots! L'antisocial, la camola, l'avorrit, el guai, el raro... Ha arribat l'hora de posar-vos al vostre lloc. Qui s'ha llevat trist avui i qui amb ganes de menjar-se el món? Qui es posa nerviós quan té una cita i qui se sent segur de si mateix? Qui se sent sol i qui mai ha necessitat ajuda d'algú? A qui li han dit boig alguna vegada? I qui no faria una bogeria per algú?